Doncs molt bé, ara comencem i convidem el Joel Prieto perquè vingui. Doncs és això, com us havia comentat, ell és músic i educador i avui ens explicarà el projecte Catalunya Rookies, de Barçambran i Catalunya Freestyle. El projecte, Joel, consisteix a fer tallers d'improvisació de rap a les escoles i instituts i té aquest objectiu final d'establir una passarel·la, no?, entre l'aula i el circuit professional de rap. Doncs, Joel, moltes gràcies, bona tarda i gràcies per estar aquí al webinar. Molt bona tarda i gràcies a vosaltres per convidar-me. Molt bé, doncs abans de començar a presentar el projecte en si mateix, ens podries explicar una mica la teva trajectòria anterior amb el rap a les escoles? Jo començo a parar les aules en els centres educatius de la mà de Barçambran, que som una cooperativa educativa que fa aproximadament una dècada que ens dediquem a això, a apropar el hip-hop i la cultura rap a les classes amb l'alumnat per treballar sobretot valors de no discriminació. Inicialment, la primera demanda que apareix l'encapçala el meu company el Pau, a Sabadell, de la mà de l'Ajuntament, que ha vist com hi ha el creixement de certs discursos d'extrema dreta que no són gens pertinents i que potser a través d'un llenguatge viu i proper a la joventut com és el rap poden d'alguna manera doncs, contrarrestar-se, no? Intentant desmentir rumorologia feixista, etc. A partir d'aquí, a poc, l'experiència té molt d'èxit i comencen a aparèixer moltes demandes arreu del territori, la qual cosa fa que apareguem persones de diferents punts de Catalunya i a poc anem fent molts més tallers arreu, d'alguna manera, fins i tot de vegades, no? A Balears o països catalans en general. Què succeeix? Que passem de fer una activitat educativa concreta a projectes educatius de més magnitud. D'alguna manera, arribem fins i tot de vegades a treballar durant tot un trimestre en un mateix grup o de manera anual. Transcendim també l'educació formal i estem en el món del lleure o en l'educació per adults, als centres penitenciaris juvenils. D'alguna manera es descobreix que el rap té un potencial pedagògic molt gran, que el rap és l'excusa, però que és la porta d'entrada per treballar valors d'inclusió d'una manera molt potent, i és per això que suposo hem anat doncs, transitant cap a tots aquests llocs. Molt bé, doncs en comparació a aquests projectes anteriors, quina és la gran aportació del Catalunya Rookies? Bé, suposo que Catalunya Rookies el que fa és que no passin només coses a les aules, sinó que es generin referents juvenils d'aquestes persones que venen als nostres tallers i puguin anar cap al circuit cultural. Catalunya Rookies neix de l'aliança de Barçambran amb una altra entitat molt important, que és Catalunya Freestyle. Catalunya Freestyle, com algunes ja sabreu, és l'entitat que desenvolupa la primera competició en català, de rap improvisat en català. Això no existia, malgrat haver una escena en castellà des de fa 2 dècades gairebé, amb moltíssims seguidors i seguidores. Catalunya Freestyle ho fa d'una manera increïblement professional i genera aquesta escena i nosaltres creiem, com tu deies abans, que podíem d'alguna manera facilitar una passarel·la entre les aules i el circuit competitiu oficial. D'aquesta manera, Rookies aspira a això, a posar noves referencialitats en el mapa perquè, d'alguna forma, el català sigui vist com una llengua viva i no encarcarada o institucional. Molt bé, i sé que les improvisacions aquí tenen molt de pes, no? Com funciona, doncs, el projecte? D'entrada, donant veu a l'espontanietat, treballant l'error, l'errada està permesa i costa molt, perquè tots i totes tenim al cap que equivocar-se no és sa, que no és correcte, i d'una manera molt lúdica, jugant. Quan la gent jove se sent en un cercle de confiança per jugar, no li importa tant equivocar-se. No és un procés tan racional com més espontani, insisteixo, i nosaltres el que fem és acompanyar tot aquest procés amb diferents vestides. Inicialment oferim activitats molt pautades en les que hi ha una estrofa escrita gairebé completament, però li manca una paraula, la que rima al final d'un vers, o oferim 4 paraules que rimen a través de les quals l'alumnat va poder construir els seus versos. A poc anem augmentant la complexitat i quan tu entres a una aula el primer dia i preguntes si es creuen que seran capaços d'improvisar, totes diuen que no, però al cap d'uns dies això succeeix. I aquesta és una mica la meravella de tot plegat, no? D'aquesta màgia, veure que hi ha doncs, un camí per aconseguir-ho i que sobretot es tracta d'aprendre jugant, perquè sigui molt més significatiu. Molt bé, i tot això en català, no? En aquest context actual que sabem, no?, que l'ús del català entre els joves està, no?, en baixa, no? I és com un supervalor del projecte.
En realitat és la nostra llengua materna i la de moltes altres persones, però també és una llengua d'inclusió i que vol abraçar totes les cultures que conviuen aquí a Catalunya. De manera que ens n'adonàvem que calia partir dels interessos de la gent jove, que potser no és catalanoparlant a casa seva, i que no vegessin el català com la llengua de l'acadèmia o de l'examen o la llengua encarcarada, com deia abans, de la institució. Que la canalla de sobte descobreixi que hi ha referencialitats artístiques potents en català i ho vegi com una cosa natural, que pot fer servir, que és el seu patrimoni i que també els pertany. No? D'alguna manera, creiem que és la clau quan deixa de ser associada a la llengua catalana, doncs, com dèiem abans, no, a l'acadèmia, i passa a ser una llengua d'ús natural, quotidià, que permet l'error, que no persegueix els barbarismes. Ja hi serem a temps després de corregir barbarismes en un altre àmbit educatiu, però en aquest s'ha de permetre que es faci servir. I en aquest projecte, a més del rap en si mateix, es treballen diferents competències, no? Quines serien? Mira, n'hi hauria quatre del currículum tant de primària com de secundària. Les més evidents són les comunicatives, sobretot pel que fa doncs, a la comprensió o a l'emissió de discursos orals, vinculats a l'oralitat, però també a la capacitat d'argumentació, de la recerca d'explicacions o d'arguments que puguin d'alguna manera combatre la persona que tens davant o rebatre allò que t'està dient, augment del lèxic, totes aquestes són ben clares. També, òbviament, n'hi ha d'altres que potser no salten tant a la vista però hi són, com les personals o socials, més vinculades a l'escolta, la capacitat d'empatia, la cohesió de grup, si es genera, com deia, no? aquest entorn segur, les persones d'alguna manera es vinculen d'una altra forma. No? Tindríem també competències digitals perquè l'alumnat s'enregistra, edita vídeos, les instrumentals, etc. I també, òbviament, n'hi ha d'artístiques i més vinculades doncs, a la prosòdia, a l'escenificació, fins i tot a qüestions fonètiques que serien més del primer grup comunicatiu, però que també tenen importància en com expliquen i com es mostren al món. I el projecte més o menys es tanca amb una batalla de rap no? als centres. Com funcionen? Suposo que han de ser com entorns segurs, no? Perquè ells sentin que puguin anar més enllà, fer aquestes errades, no? Però que està en un entorn que rep tot molt bé. És important que ho ressenyis perquè, de fet, el freestyle és un art improvisat que no té per què ser competitiu, però el més conegut és el freestyle de batalla. No? I d'alguna manera també és el que enganxa més a la joventut. Per tant, no defugim la part improvisada lliure, temàtica o d'autoconeixement, però sí que doncs, hi ha aquest punt que els motiva, que és la competició. Ara bé, com bé deies tu, generem un entorn segur. No permetem que hi hagi desqualificacions de tipus sexista o racista. Poden aparèixer i la reconduïm. Creiem que la millor manera de que això es treballi no és tallant-ho de socarrel i posant el crit al cel, sinó parant un moment i argumentant i també buscant l'originalitat com una font de creativitat i fins i tot de vàlua, no? Criticar l'altre per una qüestió física és poc original. Digue-ho d'una manera més poètica, busca un altre argument, escolta el que t'ha dit. I realment és magnífic perquè també és una forma d'educar menys taxativa i permet també que aquestes persones no se sentin jutjades i es tanquin en banda, però, òbviament, transitin cap a un respecte i una manera de fer diferent. Aquesta competició, per no anar gaire lluny, pot passar que alguna persona que no s'ho esperava acabi participant i se li doni molt bé. No? I com dèiem, fins i tot inversions de rol, no? Persones molt acadèmiques o amb un protagonisme notori a les aules, pot ser que s'inhibeixin una mica i d'altres que no estem acostumats o acostumades a que els hi vagi bé o siguin protagonistes poden encapçalar una mica el lideratge d'aquests processos. I això està molt bé també perquè cadascú trobi el seu lloc al món. Molt bé, i sé que es van fer algunes proves no? Del curs passat amb alguns centres educatius. Quins van ser aquests resultats de l'ús del català, no? De l'empoderament dels joves? D'entrada, en un context molt marcat perquè hi havia moltíssims alumnes amb llengües maternes diferents al català, ja no només castellà, fins i tot d'altres orígens, que les activitats es desenvolupessin totes en català i que l'alumnat s'esforcés en expressar-se musicalment, a més, improvisant en català, ja ens va semblar un èxit molt notori. Sí que és cert que van passar unes enquestes al final del taller i malgrat que l'activitat va agradar a les persones, el professorat va estar també molt satisfet. Això va revertir una mica l'ús social d'altres llengües entre ells a l'hora del pati o a posteriori.
no n'estem segurs. Sí que sabem que, com a mínim, va obrir la porta que el català, torno a insistir, no es vegi com quelcom encarcarat i vam poder veure amb els nostres ulls com persones que potser no havien parlat mai en català estaven rapejant en català. Això és magnífic. Ara bé, queda molta feina per fer i també és cert que, per ser autocrítics, veiem que en acompanyaments creatius d'una durada més llarga podem assolir altres objectius més palpables pel que fa doncs, a la socialització. Entenem que ha sigut un punt a favor del català, que es faci això, però si volem que realment es pugui revertir una mica més la situació, potser ens hem de plantejar doncs, sessions de més durada o d'alguna forma ser-hi més presents. Molt bé, em sembla que tenim una fotografia i tot. Pot ser de... Podem parlar del senyor Pol. El senyor Pol és un nano de 11 anys, que és la persona més jove que ha competit a Catalunya Freestyle, a la competició que organitza els nostres companys. Per què m'agrada parlar del Pol? El Pol és l'exemple clar de que quan hi ha un interès, l'aprenentatge es dona gairebé sol, de forma autodidacta. Aquest noi, que no ha anat a cap dels nostres tallers, que viu a Alp, d'acord, a la Cerdanya, com que nosaltres també hem apostat per tenir tots els continguts lliures a YouTube, tota una sèrie de vídeos amb instrumentals que proposen paraules o dinàmiques per improvisar en català, tota una sèrie de podcasts que entrevisten a referents del sector. Ell ha consumit tot aquest material i és una persona que ha passat d'aquest estiu en una petita exhibició que vam muntar amb Catalunya Freestyle, agafar el micròfon d'una manera molt tímida i fins i tot sentir-se molt insegur i no era gaire content del seu paper, a fa 2 setmanes estar competint a Girona i fer un paper digníssim, increïble, a l'escenari i mostrar doncs, que aquesta passarel·la pot existir. No? Imagineu-vos doncs, amb un acompanyament a les aules, amb un assessorament més proper al que podria passar. No? Òbviament, ens l'estimem molt i el portem tots amb safata i per poc que puguem l'intentem aconsellar o ajudar el que sigui. No? Però veiem que ha sigut molt positiu que apareixi una persona tan jove que ja s'interessi en aquest món i pugui fer-ho tan bé. Clar, tota una inspiració, no? És El Pol. magnífic, sí. Molt bé, doncs per tancar, Pol, Joel, si algun centre educatiu té ganes de començar a treballar amb el rap i la improvisació, què ha de fer? Pot fer com el Pol, per exemple? Què ha de fer? Nosaltres sempre diem el mateix, estem a la disposició de qui vulgui per parlar, ens poden escriure un correu, poden trucar-nos per telèfon per si volen concertar algun tipus d'acompanyament. Nosaltres tant anem en indrets durant 2 hores un dia i prou, un tastet, com treballem en projectes de llarga durada. Ara bé, advoquem totalment també per l'autogestió i per la creativitat de les docents que tant s'esforcen i que tant de paper important tenen en tot això i tenim tots aquests materials penjats de forma lliure. Per què? Doncs perquè si un centre no té pressupost per assumir el cost de que vingui una persona experta a l'aula, per què s'ha de negar a si mateix a poder practicar això? Nosaltres creiem que la transformació no passarà només si nosaltres hi anem. Vull dir que té molta més lògica que pugui donar-se també sense que nosaltres hi siguem presents. Per tant, diria, si volen que vinguem, a les xarxes ens poden trobar, però si no, sisplau, que obrin el canal de YouTube de Catalunya Rookies i que xafardegin, perquè trobaran coses molt interessants i que crec que poden servir per treballar competències a l'aula d'una manera pràctica, diguem, no? Coses que de vegades es queden a la teoria i que són una mica un os, no? Poden aprendre's d'una manera vivencial i fins i tot avaluar-se d'una manera molt més viva i rica. Molt bé, Joel, doncs has vist quins projectes més xulos? Estic a punt de plorar, sincerament ho dic, m'he emocionat. Doncs així, t'anava a preguntar què et sembla i si ens ho pots dir d'una manera potser una mica diferent. Podríem intentar, no?, fer això del freestyle, agrupant una mica el que hem parlat, però és un repte interessantment fort, vull dir que tant de bo no em quedi massa curt amb tot el que han explicat les companyes. A veure, anem a intentar-ho. Usar l'aprenentatge al servei del cor. Ningú perd el nord, amb això estarem d'acord. No és qüestió de sort, és de l'enfocament. Posar primer el sentiment abans que la ment. Sí, discurs típic. Bon transcurs. No és un jeroglífic, és entendre la persona del davant. Quin és el seu origen? Aquests nens on van? D'on venen les nenes? Quines alegries, quines penes? Notem-ho, doncs, amb Pompeus a escena. Podíem agafar l'aprenentatge i carregar-lo a l'esquena. Intentar fer del teatre un objecte no a rebatre, sinó una arma, una eina per combatre, per ajuntar les famílies. Com s'aconsegueix això en un dia? No ho sabrem, no és qüestió de fantasia, és de treball, diari, de tatxar el calendari, de veure fins i tot que s'hi marxa un referent,
Pot continuar tot, tinguem-ho ben present. És el regal també d'escoltar els orígens i la gent que perd la casa, com perd l'oxigen, sense llars o han treballat a les vinyes, de vegades la vinya, de vegades la pinya. Al cop, trobes potser cara a cara una qüestió que no saps com abordar, però el teu interès farà que ho busquis per demà, comprendre que podria ser tu aquella persona, una bomba que detona. Tu te n'adones? Vides, orígens, persones que migren, dret universal. On està el vers? On està el recital? On estan les paraules que trenquen les baules? La revolta començarà sempre i està a les aules.